Una història d'amor, clar, i també una història de superació, bàsicament, per mi. És a dir, jo crec que l'amor aquí dintre de la història de superació és molt important perquè també és una barrera a saltar, diguéssim, una barrera a superar, en el sentit de que ells dos no són ni de la mateixa classe social, ni de la mateixa edat, ni de la mateixa circumstància. Ella és una dona que ha nascut amb una determinada classe social, és òrfana en un moment donat i l'han de cuidar, diguéssim, els seus oncles, i des del primer moment ja la separen. I com que ella té una cosa que a mi és la que més m'agafa, la que més em pren de tota aquesta història, que és que dintre seu ella té la capacitat de reaccionar davant la humiliació, davant el maltractament, naturalment, és a dir, ningú li ha ensenyat això i molt més les circumstàncies que per les dones no són mai bones, però en 1847, que és quan la Charlotte Brontë escriu aquesta novel·la, molt menys encara, no? Però ella dintre seu ja té aquest instint de superació. Ella la injustícia la detecta i reacciona immediatament, no pot aguantar-se, no entén per què la posen a menjar fora, no entén, i l'única cosa que desitja és marxar, i marxa a una escola d'òrfanes pobra, on les maten de gana, on moren de tis, i ella supera tot i al final ella vol formar-se i vol somiar i vol créixer com a persona. L'eix central d'aquesta història és aquesta història de superació i la història d'amor. És a dir, l'eix central és qui és Jane Eyre, és a dir, pensa que Anglaterra és una novel·la de lectura obligada a l'escola, aquí no, hi ha molta gent que la coneixem, però hi ha molta gent que no la coneix, llavors l'única cosa que hem d'explicar és com hi ha una persona al món, una dona al món, que ja des de petita sap que no s'ha de deixar maltractar ni humiliar, etcètera, i que el que ha de fer és créixer per ella mateixa, ser una persona, acceptar els seus sentiments, etcètera. És una història de superació preciosa, amb una història d'amor que fa plorar, i jo vull que t'emocionis de veure-la, de desitjar que estiguin junts, de totes aquestes coses que són estupendes.